Jo vinc del món de la música, vaig fer els meus estudis de piano, després vaig intentar treure el nas en el món de la composició perquè m'interessava més la creació que la interpretació. Vaig formar-me durant un temps a Itàlia i a Àustria i a Alemanya. Després vaig tornar a Barcelona i vaig decidir que hi havia una part de mi que estava vinculada al món escènic i que volia fer-la créixer. Vaig estudiar direcció escènica a l'Institut del Teatre i a partir d'aquell moment em vaig convertir en un director escènic músic o un músic que dirigeix teatre, que no ha tingut massa oportunitat de tornar-se a plantejar si volia ser més músic que director escènic perquè la dinàmica del dia a dia del món teatral m'ha portat a consolidar una trajectòria que he combinat amb àmbits de la gestió cultural. He sigut director del Festival Grec de Barcelona durant 4 anys, he sigut director de serveis culturals de l'Institut del Teatre, he sigut professor a l'Institut del Teatre amb diverses assignatures, he sigut director de l'àrea de creació de l'Institut Ramon Llull i he combinat crec que prou confortablement una trajectòria en què he dirigit 70 i tants espectacles en àmbits de la gestió. Penso que és important que els creadors sàpiguen des d'on i com es gestiona. Per donar algunes dates en aquest dibuix, quan estaves estudiant fora, però tu és aquí, de Barcelona? Sí, jo vaig néixer a Lloret de Mar, és un poble de la Costa Brava, l'any 62, vaig estudiar piano fins a l'any 84-85, aquesta època va ser quan vaig fer el salt als estudis de composició. Quan vaig començar a estudiar a l'Institut del Teatre devia ser el curs acadèmic 88-89. El meu primer espectacle professional va ser l'any 90 al Mercat de les Flors, Espai B, on l'espai que ara ocupa la sala Fabià Puigcerver del Teatre Lliure, llavors era l'espai B del Mercat de les Flors, que es deia Chomsky Show. Vaig ser director del Grec entre l'any 96 i el 2000. A l'Institut Ramon Llull hi vaig aterrar l'any 94, 95, 96 i ara som al 2013, on al juliol seré nomenat director artístic del Teatre Nacional de Catalunya. Quan es diu Teatre Nacional, d'on sigui, a mi em porta, igual estic equivocat, a mi em porta més cap a lo clàssic, cap a lo gran, cap a la tradició, cap a lo històric, i està més separat d'investigació, experimentació, risc, petit, minories, etc. Això existeix aquí? És així? Models de teatres nacionals n'hi ha molts i molt diversos. Els teatres nacionals van aparèixer com a fruit i culminació del procés del romanticisme alemany per intentar capturar en una caixa de les essències tot allò que Goethe o Kant van formular sobre el que havia de ser el ciutadà europeu i especialment el centre europeu. Per tant, sí, són uns equipaments que neixen amb una voluntat de preservar elements identitaris culturals, però s'han desenvolupat models molt diversos. Si tu mires el National Theatre a Londres, és un teatre molt més vinculat a la contemporaneïtat que als elements patrimonials, o si mires, per exemple, el Teatre Nacional de la Bretanya a Rennes, a França, veus que és un dels equipaments més vinculat a la innovació escènica que hi ha en el context dels equipaments nacionals francesos. Per tant, no hi ha una fórmula de fer un teatre nacional. Catalunya va néixer en un moment determinat en què es volia tenir un element clau per articular un model de teatre públic. Jo no sé si el que va portar els seus incentivadors originals a dissenyar aquesta volumetria i aquesta arquitectura s'ha pogut desenvolupar mai. No oblidem que el primer director artístic va ser cessat per l'equip de gestors polítics del seu moment a la nit inaugural de l'equipament,
Per tant, el que ha passat en aquests 15 anys d'història és una mica també la història d'un fracàs d'un model. Cadascú pot llegir des de llocs molt diversos, però el Teatre Nacional que hereto jo en aquests moments és un equipament amb una història, amb un recorregut, que no és exactament per la que va ser concebut, amb un país, a més, que està en procés de definir-se o de redefinir-se en la seva voluntat de ser i d'estar a Europa i d'estar a Espanya, i que tot això, com no pot ser d'una altra manera, forma part de l'abecedari ideològic d'aquest teatre, com qualsevol teatre, que sigui el que sigui tan gran o tan petit com sigui, ha de donar resposta a les inquietuds dels seus ciutadans, que hi han d'anar-hi a trobar una mica de resposta a les seves inquietuds més ideològiques, més emocionals, més gregaritzadores, més de permetre'ls sentir-se membres d'una col·lectivitat, amb totes les capacitats que tingui aquesta col·lectivitat de ser heterogènia, de ser diversa, de ser plural, de ser innovadora, de ser respectuosa amb el seu patrimoni, etc. Jo crec que el repte d'aquest equipament no és tant si és nacional o no és nacional, sinó que ens ha d'ajudar a definir un model de teatre públic i que diferenciï en una ciutat i en un ecosistema tan ric com el català de producció teatral, de donar un perfil d'allò que és claríssimament un model de teatre públic contra un altre model que és un teatre privat, un teatre que tendeix molt més a la satisfacció d'usos més vinculats al plaer i al consum de productes culturals contra un model que ens ha de permetre articular la resposta que des d'aquesta altar de representació cívic que és el teatre ha de donar a les preguntes que els nostres contemporanis i conciutadans tinguin. Però fem una idea una mica com funciona el Teatre Nacional aquí. Quan tu has arribat, quina programació t'has trobat ja feta? Vull dir, fins a quin punt o a quin moment aquest cicle, aquest motor que ha vingut funcionant des de darrere amb el director d'abans, fins on arriba aquesta gestió i quan comences tu realment a incloure ja alguna producció, a realment ja enxegar alguna cosa. El model de substitució de la direcció artística està pensat en el Teatre Nacional de Catalunya d'una forma diversa a com s'ha fet, per exemple, al Centro Dramático Nacional recentment. El Centro Dramático Nacional, el dia 31 de desembre d'un any, el director artístic acaba i n'entra un altre el dia 1 de gener, però la programació que assumeix el nou director artístic està dissenyada per l'anterior fins a final d'aquella temporada, al mes de juny. Això no és així en el Teatre Nacional. Jo vaig ser nomenat a finals de juny del 2013 per assumir la direcció artística el juliol del 2013, perdó, vaig ser nomenat el 12 per assumir la direcció el 2013. Per tant, durant un any hi ha hagut una cohabitació entre el director artístic actual, que és el Sergi Balbel, que acaba el seu mandat i la seva programació al juny del 2012, i jo estic un any del setembre fins a juliol, treballant en qualitat de programador de la temporada 13-14. Per tant, el dia que jo assumeixi la direcció no assumeixo cap herència programada, sinó que el Sergi haurà pogut acompanyar i culminar el seu projecte com a director artístic fins a l'últim dia de la seva programació. No, jo no ho visc gens així i em sembla que la major part de persones que conec i que m'interessen al món de la creació escènica contemporània responen molt més a aquest model que al món dels hiperespecialistes. Sí que és cert que hi ha un tipus de repertori teatral que necessita un tipus d'actor molt especialitzat i que és bo que un país el tingui, aquest model de creador o d'intèrpret vinculat a l'especialització d'una estructura temàtica, d'un gènere, d'uns modismes. Però el teatre contemporani ens ha ensenyat cada vegada més que es fa des d'eines de sutura molt diverses, precisament perquè el teatre no és un espai d'especialització d'una tècnica interpretativa. El teatre és una teoria de representació del nostre món i el nostre món és polimorf, politècnic i necessita cada vegada més intèrprets i creadors amb informacions molt heterogènies i diverses. Jo no conec cap gran creador a Europa en aquests moments que no tingui potes col·locades a àmbits molt diversos
i els grans creadors són aquells que escriuen, que dirigeixen, que interpreten, que videografien, que composen. Vull dir, hi ha una enorme voluntat de sabers múltiples, perquè el teatre contemporani és un teatre de sabers múltiples. Clar que necessites de tant en tant aquell gran actor que ha de fer Hamlet o Macbeth o el que sigui, i aquests grans actors no vol dir que no puguin provar textures d'un teatre més contemporani, més experimental. De fet ho fan, però sí que necessiten preservar uns valors tècnics en els que s'hi ha de dedicar molt de temps d'entrenament per estar al dia. I això, una realitat escènica com la d'aquest país ho permet perfectament. Millorar, tot es pot millorar sempre. El teatre sabem perfectament que sense suport a polítiques de suport públiques és bastant insostenible en la seva vessant de model de teatre públic. No hi ha cap nació en el nostre context occidental que pugui fer un teatre de perfil públic sense suport econòmic públic, perquè no és un teatre que va buscar la comercialitat dels seus productes. Sí que és cert que hi ha models de relació amb el que anomenem el món de l'esponsorització o el mecenatge molt diversos del que tenim en aquest país. Aquest país segurament té un repte important a l'hora de disminuir la presència pública en alguns dels seus equipaments públics, mentre es permeti que es desenvolupi un marc legal que la presència privada primer no sigui coactiva als seus interessos discursius, que no se l'entengui tampoc des de la caritat, sinó que se l'entengui des d'un suport a l'autonomia d'aquest centre per desenvolupar el seu projecte. I això és el que l'ha de fer atractiu. I, de fet, quan analitzem els marcs d'alguns països que tenen legislacions sobre el mecenatge més interessants, veiem que són legislacions que no coaccionen gens la missió pública d'aquests equipaments, sinó que el que fan és donar uns incentius a determinades estructures econòmiques que li interessen vincular el seu projecte precisament als elements de valor social que tenen aquells organismes als que volen ajudar. Per tant, a mi no em fa por un marc de relació, de pèrdua d'un cert pes de l'ajut públic, sempre que tinguem un marc que ens permeti relacionar-nos de veritat, no des del concepte de la caritat o del suport petit, sinó que ens permeti tenir un projecte de relació amb els elements de gestió socials privats importants per explicar-los quin és el nostre model, per donar-li, per fer-lo créixer i per fer-lo interactuar amb aquests agents. Aquests agents existeixen i ens ho han demostrat molts països del nostre entorn que són models que no coaccionen la llibertat d'emissió d'un equipament públic. Però això depèn d'un marc legal que en aquests moments no tenim. Per altra part, repeteixo, això no permet anul·lar les dinàmiques de suport públic a la creació d'un model de teatre públic, són necessàries, poden tenir pesos i gravetats diverses, però tot això necessita una reformulació i un temps de caminar cap a nous models que no serà ni d'un any, ni de dos, ni de tres. Per tant, crec que és molt important que els nostres polítics estiguin a l'alçada, que dibuixin un paisatge amb una política cultural seriosa i que la pensin per ser executada a 15-20 anys vista. Si no és així, no ens en sortirem. Tens línies dissenyades i línies d'actuació per a aconseguir això? Hi estic treballant. Saps que jo porto 4 mesos justos en aquesta casa i per tant és poc temps per poder-te afirmar que estan consolidades aquestes línies, però com a mínim els objectius estan molt ben, crec jo que estan dictaminats. La idea de quin perfil creatiu ha de tenir un teatre com aquest, per mi es basa desactivant una idea molt simple, i és que el Teatre Nacional no és la suma de la programació d'una, 2 o 3 sales, sinó és un organisme que interactua amb un organisme molt més complex, que és la dramatúrgia que es fa a Catalunya en aquest moment, des de tots els seus agents. Una dramatúrgia que ha de ser jerarquitzada d'alguna forma per a un organisme com el Teatre Nacional, que ha de subratllar allò que és el patrimoni més important d'aquest país per poder entrar a dialogar amb els altres patrimonis occidentals, i especialment els europeus,
als nivells que siguin, però sobretot entenent que tu no pots intentar dialogar amb un teatre nacional alemany o austríac si no tens una aposta molt clara de quins són les teves prioritats i quins són els teus elements de valor que et defineixen. Per tant, hi ha d'haver-hi una política de canonització del propi patrimoni i de les apostes contemporànies. Canonització implica una certa jerarquització, implica allò que tu dius i dictamines que té un valor prioritari sobre d'altres valors, per als seus valors sintàctics, semàntics, ideològics, estètics, els que siguin, i cadascú no s'exclouen alguns amb els altres. Però sí que per poder dialogar a Europa has de trobar el teu cànon. Això, a més, en el cas del Teatre Nacional de Catalunya, s'afegeix amb una situació no habitual ni normal a Europa, però que per nosaltres és una realitat absoluta, i és que la relació dels nostres ciutadans amb el nostre patrimoni cultural no s'ha produït amb normalitat. Moltes de les obres que es van estrenar en una època determinada han tallat, han trencat la seva connexió amb actituds de representació constant i, per tant, els circuits de representació d'elements patrimonials moltes vegades els hem de reinventar. Ens hem de posar més el barret de descobridor d'elements patrimonials que no el de continuador que aquests elements patrimonials segueixin alimentant el discurs ciutadà, el discurs d'una tradició cultural. A mi m'agrada molt citar Foucault quan diu que el teatre és una teoria de representació de l'època que el va fer present, que el va fer néixer. Si nosaltres ens acostem al nostre patrimoni, ho fem perquè al darrere d'aquest patrimoni hi ha la voluntat i la vocació i la realitat d'haver capturat l'esperit d'un temps, que és allò que no poden capturar els llibres d'història ni moltes altres formes de manifestació artística. El teatre permet capturar la vivència gran i la petita del ciutadà, de l'individu. I per tant, quan els rellegim escènicament, ho hem de fer amb consciència que estem evocant éssers vius, ideologia viva que està connotada amb unes circumstàncies històriques determinades, però que pot seguir alimentant el nostre present. I aquest per mi és un dels reptes fonamentals de la relació amb el nostre patrimoni. No acostar-nos-hi des del museu, sinó acostar-nos-hi des de la vitalitat, la musculació ideològica que aquests materials tenen per nosaltres. I això ens hi permet acostar des d'estructures sintàctiques escèniques absolutament innovadores. No ens hem d'acostar al teatre del segle XIX amb les estratègies de representació del segle XIX. Això és museïtzació del teatre. Ens podem acostar al teatre del segle XIX, al segle XX o del que sigui, amb estratègies i sintaxis escèniques absolutament contemporànies. Molt bé. Abans de passar a un altre bloc, podries fer-nos un dibuix així ràpid de lo que és aquesta estructura? Quin organigrama n'hi ha a departaments, quantes sales hi ha? Què és el que estàs dirigint? Quina estructura té això? El Teatre Nacional té fins a aquest moment 3 sales. La sala gran és una sala amb 850 localitats. La sala petita és una sala que permet configuracions escèniques molt heterogènies i diverses amb aforaments que poden anar des dels 450 localitats fins a reduir-les segons les disponibilitats. Pot tenir espais centrals, espais amb focalitat a la italiana, espais amb multipunts d'informació escènica, etc. La sala tallers també és un equipament que va ser concebut com un taller de construcció de decorats, però com que ja en teníem un altre, que és la sala de tallers de pintura, doncs va semblar que es podia dedicar aquest espai a usos de presentació d'espectacles. Per mi és una sala essencial a l'hora d'entendre el meu projecte com el taller de tot allò que ha de provocar reflexió a l'entorn del fet escènic. Per tant, és una sala que intentarem que aculli elements de discurs secundari, que aculli tallers, que aculli espais d'investigació, que aculli tot allò que possiblement l'ha de diferenciar dels espais més clarament vinculats a la exhibició dels espectacles. Aquí hi ha d'haver-hi més un laboratori. Aquest és un teatre amb una volumetria enorme, la visible i la invisible, perquè té una part molt important de magatzems de escenografia, de vestuari, de mobiliari sota terra, que els nostres espectadors habitualment no veuen, però que té una volumetria realment molt gran.
És un teatre que a dia d'avui, que estem a finals de gener del 2013, deu tenir una plantilla de treballadors de l'entorn de 130 persones fixes. L'articulació de tota aquesta massa humana que permet el dia a dia d'aquest teatre és la normal d'un teatre públic, gent vinculada als departaments que donen serveis als escenaris, de maquinària, d'il·luminació, de so, de manteniment, les estructures vinculades a la gestió, a la producció, a les gires, a la gestió de personal, al pagament de nòmines, a la gerència, a la direcció artística, i per tant hi ha departaments molt diversos. D'on parts per a començar un projecte? La veritat és que des de la meva pròpia experiència, des d'allò que ha intentat acompanyar-me a mi com a creador escènic per sentir que no fas res que estigui desvinculat d'una necessitat ideològica i social determinada. O sigui, jo he cregut sempre profundament que el teatre, un determinat teatre, el teatre pel que m'agrada militar, amb el que m'agrada treballar, amb el que em sento còmode, ha de ser un espai de reflexió cívica important. Per tant, quan assumeixes el repte de dirigir un equipament públic, això es multiplica fins a l'enèsima potència. El meu model de gestió del Teatre Nacional és un model que parteix d'aquesta idea molt simple. No estem treballant per espectadors, estem treballant per ciutadans. Per tant, ciutadans que venen aquí des de la convenció escènica, des de l'articulació de la mentida que és el teatre, i que això ens permet articular l'espai-temps com si fóssim déus creadors de realitats ficcionals per poder trobar allò que des de la voluntat de representar-nos ens permet reinterpretar-nos i ens permet entendre'ns millor. Aquesta és la finalitat del teatre, i especialment del teatre públic. Per tant, parteixo d'una eina que ha de permetre donar resposta a les grans inquietuds dels meus contemporanis, les morals, les polítiques, les ideològiques, les estètiques, les ètiques, totes elles. Un teatre, doncs, que no sigui pur entreteniment, sinó que ens permeti saber per què estem aquí i quin ha de ser el nostre comportament. Tot això amb una premissa molt clara, i és que no és un teatre d'un determinat partit polític, és un teatre en el que hi ha de poder venir i sentir-se còmode tothom, voti a qui voti i pensi el que pensi. El teatre no és una eina de moralització pública, ara, ho va ser fa molts anys. El teatre és una eina que el que necessita precisament és saber que en la diferència hi ha la unitat, que si som un col·lectiu de gent, si som un país, si som una cultura, és perquè hem après a respectar-nos, a tolerar-nos i a potenciar-nos. Què és l'estètica per tu? Un dels patristes, els pares de l'Església, em sembla que era Sant Tomàs o Sant Agustí, deia nulla ètica sine estètica, o nulla estètica sine ètica. Per mi l'estètica és precisament això, és la convenció que ens permet articular els mecanismes ètics a través de configuracions ficcionals. Encara que abans ho has dit, però m'agradaria comentar-la o fer aquesta pregunta concreta de quina és la teva percepció del públic quan estàs creant estàs en un procés de creació? La veritat és que jo sempre he intentat dialogar directament amb el meu públic. Sé que n'hi ha molts de públics molt diversos i també sé que quan portes una determinada experiència, una determinada carrera al darrere, hi ha un tipus d'espectador que li interessa el que tu fas i un altre que prefereix un altre tipus de discurs. Però jo sempre he intentat saber a qui m'adreço. I aquest saber a qui m'adreça el notes. I evidentment el públic és una massa aparentment anònima, saps que no ho acaba de ser anònima perquè quan tens la sort de treballar amb una certa estabilitat en alguns equipaments, acabes sabent una mica com es comporta aquest públic, què aplaudeix, què et reclama, què busca de tu. Quan et trobes, per exemple, amb una cosa que és molt plaent, que és fer un espectacle que has fet a Barcelona en un determinat teatre i l'estàs representant a Mèxic o a Buenos Aires o a Berlín o allà on sigui, te n'adones que entres en diàleg amb una altra entitat, que es diu públic, i que és diversa i que és heterogènia, però acaba tenint una respiració que l'engloba. I veus com determinades percepcions són molt diferents segons on vas. Jo necessito
per treballar còmode, saber a qui m'adreço, saber com és aquell espectador. He tingut la sort de ser convidat per teatres diversos a dirigir espectacles diversos i no hi ha res que em preocupi més quan estic assajant que no sentir que conec amb qui parlo. Em trobo infinitament més còmode quan conec a qui m'adreço. Jo he sigut director resident al Teatre Lliure, a l'època que he sigut director artístic a l'Àlex Rigola, ha sigut 8 anys en què cada any he pogut fer un espectacle i he conegut molt bé, o crec haver conegut molt bé, el perfil d'espectador que anava al Teatre Lliure. Arribo al Teatre Nacional, un teatre en el que no hi he dirigit cap espectacle. Aquesta és una curiosa circumstància, però que m'obligarà a començar a conèixer l'espectador del Teatre Nacional. Segurament hi podré aportar alguns dels espectadors que han valorat el que jo he fet fins ara i que vindran en aquest teatre o hi vindran a buscar algunes coses que saben que el meu teatre ha possibilitat, i al mateix temps el meu repte és intentar conèixer i seduir aquells espectadors que no m'han conegut fins ara. Reconeixes fases en els teus processos de creació? Crec que cada procés de creació és diferent, és una experiència única i irrepetible i jo mateix m'he prohibit a mi mateix sistematitzar-les. No té res a veure fer un text de la Lluïsa Coniller que fer un espectacle proper al món del parateatre, de materials sorgits del patrimoni del paral·lel dels anys 20, que fer un text de Pasolini, que fer un text de Thomas Bernhard. Per tant, l'únic que realment per mi és un company de viatge inseparable és la humilitat i la honestedat a l'hora de llegir el material que estàs llegint o la honestedat amb tu mateix a l'hora de crear el material que estàs creant. Si és un espectacle que dirigeixes a partir d'una textualitat prefigurada o si és un material que estàs creant amb els col·laboradors que sigui, perquè l'espectacle parteix d'un model més obert de creació. Reconeixes hàbits? Sí, evidentment. Hàbits sí, perquè tinc la formació i la informació que tinc els coneixements tècnics que tinc, soc músic, treballo molt, moltes vegades dirigeixo molt des de l'orella, des de la musicalitat de la paraula, des de la consciència, des d'aquesta musicalitat de la paraula hi ha estratègies de subratllats dels sentits profuns del que vols dir. M'agrada molt permetre que sigui l'espectador sempre el que acabi trobant el sentit el que fas, per tant, intento buscar paràmetres de creació de sentit oberts, no tancats des de l'escenari, sinó que sigui la platea el que acabi acotant el que vol dir. M'agrada molt treballar amb signes el més polisèmics i el més oberts a la seva interpretació possible, perquè m'agrada no ser moralitzador des de l'escena, m'agrada possibilitar elements de significació que acabin prenent cos amb l'enciclopèdia de cada un dels receptors, no? Que cada un, i que sigui possible que aquest espectador interpreti això d'una manera i que el del seu costat ho interpreti d'una altra. Quina és la relació entre els teus interessos polítics i els teus interessos en l'art, en aquest cas en el teatre? Inseparables. Vull dir, qualsevol persona que fa una feina com la meva, dirigir espectacles, està fent política. Política no segrestada per les marques comercials del supermercat, de les ideologies que són els partits polítics. No ho vull dir despectivament, vull dir que una cosa és la política que té una marca i l'altra és la política que fa qualsevol ciutadà que té una implicació amb el seu temps i amb la seva societat. Jo sé que sóc un element de vertebració ideològic i per tant això implica una reacció política. Sé que sóc un articulador dels valors del poder i que d'aquesta articulació n'ha de sortir els elements que em sembla que són útils que els espectadors teatrals tinguin a les seves mans per saber amb què han de batallar i amb què no val la pena batallar. Sempre val la pena batallar, però hi ha alguns paràmetres en els que crec jo que l'aliment ideològic que donen els escenaris és precisament per dir no et quedis quiet, intenta transformar la realitat que no t'agrada o lluitar perquè sigui d'una altra manera. I per tant, com a incentivador ideològic
que és una persona que vertebra un procés de significació en un escenari, em sento un actor polític important en el sentit que aquesta és la funció que ha de fer, que crec que ha de fer el teatre. Què tenen que veure les teves creacions amb tu? No he fet mai res en el que no em senti còmode profundament. No sé acceptar un encàrrec si no crec que puc ser sincer i honest amb aquell material. No he volgut passar allò de la independència tècnica de l'ofici i poder fer un espectacle llunyà de mi. Tampoc em ve gairebé mai ningú oferir-me una cosa que sap que no té res a veure amb mi. Hi ha alguns directors que per circumstàncies molt diverses els truquen per fer tipologies d'espectacles molt heterogènies. No és el meu cas. Normalment sóc jo qui incentivo els meus projectes i si alguna vegada em venen de fora venen perquè saben que sóc la persona que pot donar resposta a allò que també necessiten. Per tant, em sembla que he tingut la fortuna de poder identificar una forma de ser i de comprometre'm amb els espectacles que faig. Creus que és ètic dirigir una estructura com el Teatre Nacional i programar una creació o un muntatge teu? És a dir, programar-se-ho a si mateix? Aquest és el model que ha portat a la nostra societat a buscar creadors per dirigir equipaments. Si no hi hagués aquesta voluntat de militar des de dintre, no tindria cap mena de sentit que li estiguessis demanant a un creador en un moment de plenes facultats creatives que deixi de crear per dedicar-se a la gestió. Si aquest fos el model, seria molt millor que els creadors es mantinguessin al marge de la gestió i que hi vinguessin gestors. Només puc entendre la presència de creadors dirigint equipaments quan ho fan també creant la seva pròpia obra dintre. Per tant, jo no hi tinc cap conflicte ètic i de fet no li té el 99% dels equipaments públics d'Europa, perquè al davant de tots aquests equipaments hi ha creadors, i creadors en plena facultat del seu exercici de la creació. I no vull entendre la meva relació amb aquest equipament sense aquesta premissa. No em semblaria factible dirigir el Teatre Nacional sense dirigir espectacles al Teatre Nacional. En les teves creacions, quins models de representació utilitzes? Depèn molt dels materials. Depèn molt. I repeteixo, no m'ha agradat mai sistematitzar les estratègies de treball. Els models de representació depenen molt de moltes coses. Sí que és cert que hi ha algunes constants. Hi ha la constant d'algunes sintaxis molt segrestades pel món de la instrumentació o la composició musical. O sigui, el teatre, en el fons, no deixa de ser una articulació de ficció en espai i en temps. I temps està moltes vegades sotmesa la possibilitat d'articulació del temps a uns valors que la música ha desenvolupat amb molta més precisió tècnica que altres arts. Suposo que per la meva informació la presència de paràmetres vinguts del món de la composició musical és molt reconeixible en el meu teatre, però ho és bàsicament no des d'un paràmetre musical, que també ho ha pogut ser en alguns moments. Crec que he fet un teatre que reivindica el patrimoni musical molt clarament, però també des dels comportaments físics acústics de la llengua, de l'idioma. A mi m'agrada molt treballar des de la musicalitat de la paraula, amb consciència de que la física acústica de la paraula ja té uns elements comunicatius abans de la seva traducció semàntica, de la seva traducció simbòlica. No és igual una paraula que té un accent tònic amb una I que la té amb una A. Això implica una motricitat de la paraula diversa i uns elements comunicacionals només vinculats al comportament acústic de la paraula. Jugar amb aquests materials ha sigut una constant en el meu teatre i que, a més m'ha donat formes de tecnificar totes aquestes intuïcions que després de 70 i tants espectacles crec que són bons elements tècnics per treballar i n'estic especialment content. Què tenen les teues creacions d'espectacular? El teatre ha de ser espectacular sempre. Espectacular no vol dir grandiloqüent. Espectacular vol dir espectacle, vol dir element comunicacional, vol dir creació d'artifici, vol dir creació de convenció. M'agradaria contestar-te amb una frase que a mi sempre m'ha acompanyat molt, que és de Bernard Marie Coltés. Diu: m'agrada el teatre perquè sé que és l'únic lloc on tot el que hi succeeix és mentida
I des d'aquesta consciència de la mentida a mi se'm permet la espectacularització de la veritat, o sigui, la creació convencional d'un món de realitats. I aquest món de realitats és un món de representacions simbòliques i per tant és la meva capacitat de jugar a ser Déu, a crear ficció d'espai i temps per donar eines de reflexió sobre la meva realitat. Com manipules el públic? Gens, no intento manipular-lo, intento seduir-lo. La percepció teatral és una percepció cinestètica, és una percepció en què tots els canals perceptius estan treballant simultàniament, però tots estan treballant simultàniament, a mi em sembla que amb una duplicitat de ritmes. Una cosa és la satisfacció immediata d'una expectativa, del ritme escènic, i l'altra, que és la que més m'interessa, és quan ha acabat l'espectacle, quan surts del teatre, què queda d'allò que has vist dins teu. Tots hem anat a veure espectacles que una hora després d'haver-los vist recordem el plaer d'haver-los vist, la satisfacció sensorial que hem rebut, però no sabem molt bé com ens han alimentat. I també recordem tots molt aquells espectacles que hem vist al llarg de la vida que seguim recordant. Potser el que recordem no té res a veure amb el que vam veure, però és igual això. El que és important és que sabem que alguns espectacles teatrals han sigut aliment per nosaltres per entendre moltes coses, estètiques o ètiques. Per tant, lluny de voler manipular l'espectador, el que m'agrada és treballar perquè quan surti de l'espectacle no surti només amb una satisfacció sensorial momentània, sinó surti amb un bagatge d'experiències intel·lectuals que ha de reordenar en un temps posterior al que és purament la representació escènica. Què arriba primer, la forma o el contingut? No ho sé, ni m'interessa especialment. Penso que depèn de moltes coses. El teatre, com que a més especula sobre l'espai-temps, moltes vegades juga a enganyar des de la forma per transformar el contingut. Per tant, jo crec que he vist moltes vegades espectacles en què només he sigut conscient del seu veritable contingut una vegada finalitzat l'espectacle. A vegades no. Depèn molt dels materials. Imagina que eres un pintor. Quina és la teva actitud front al llenç? Articular una idea. Pintura és una idea. Abans, m'agradaria saber, perquè abans has parlat en algun moment de contemporaneïtat. Què entens per creació escènica contemporània? Et responc dient què entenc per clàssic. Clàssic és tot allò que no ha estat escrit per nosaltres. Per tant, el contemporani és allò que ha estat escrit per nosaltres. El que passa que nosaltres no som sempre els mateixos. Un dia ens llevem i quan arrenquem el full de calendari d'aquell dia estem arrencant un paradigma de funcionar a la nostra societat. Hi ha alguns aconteixements històrics que al llarg de la nostra vida canvien els paradigmes de comprensió del nostre món. Quan ens vam llevar l'11 de setembre del 2001, quan vam arrencar aquell full, vam arrencar una forma d'entendre la humanitat i les convencions de relació política d'aquesta humanitat. Després de la crisi econòmica del 2008, les coses han canviat definitivament. Per tant, el meu jo contemporani també interactua amb el jo polític del dia a dia i allò que va ser escrit per un jo contemporani fa 20 anys ja no funciona igual per avui. Per tant, finalment, contemporani és allò que em permet entendre en quin món visc ara i aquí. Tu creus en una creació escènica contemporània sense text? I tant, i tant, i tant. I en tenim molts elements patrimonials. Jo penso que aquí som una mica víctimes de la indefinició de circuits que s'ha produït quan els museus d'art contemporani han volgut apostar per als elements i els llenguatges performàntics i els han volgut diferenciar d'allò que estava succeint en els teatres. I sembla que el recorregut de la performance vinculada a allò que diríem els vocabularis de les arts plàstiques és diferent del món de la performance vinculada als llenguatges escènics. Això ha sigut fruit de les convencions d'unes èpoques determinades. Em sembla que això s'està unificant definitivament i que no pot ser que una determinada acció escènica, si la llegeix un museu tingui un valor i si la llegeix un teatre en tingui un altre. I aquesta és una convenció equivocada, crec jo, i que hem de començar a unificar que els valors de significació d'allò que estem representant han de poder ser llegits d'una forma unívoca
en funció de l'espectador, no en funció del marc de representació o del codi de representació. Crec que això és molt més fruit del finals del segle XX i tinc la sensació que en el nostre present i en el nostre futur això començarà profundament a canviar. I per tant és evident que en les estratègies de representació de l'individu contemporani la textualitat hi té un paper important i la no textualitat el té absolutament igual d'important. De fet, les experiències més interessants del que estem veient en l'àmbit de la dansa contemporània, en l'àmbit de la creació escènica contemporània, usen i desusen el text amb molta tranquil·litat, perquè no cal militar en el partit del sí al text o del no al text. Les fronteres, afortunadament, cada vegada són més febles, més heterogènies i ens permet usar i desusar les coses en funció de les necessitats expressives. I ha sigut històricament i cada vegada hi és menys, no? És molt difícil cada vegada dir això és teatre i això és dansa. Per tant, les arts escèniques el que es fan és ajudar-nos a trencar unes fronteres que segurament són innecessàries en el nostre present. I què creus que és l'específic de l'art escènic? La representació convencional de la realitat, la creació d'un artifici i, per tant, com a tal, com a artifici, la possibilitat de lectura ideològica, de plasmació ideològica del discurs. Per què vols treballar en això, Xavi? Què és el que et motiva? Doncs no t'ho sé dir. El que em motiva profundament és que penso que és una eina per articular una forma d'entendre la societat, per ser-hi dintre, per ajudar a sentir-me compromès amb el meu temps, per sentir-me compromès amb una sèrie de persones amb les que hi ha una comunicació important, estètica i ideològica, amb un compromís sobre el teatre. La major part de la gent que es dedica al teatre és una gent que té un comportament vocacional importantíssim, que no sabria viure sense fer això. Primer perquè és un art que discrimina moltes persones, perquè és difícil viure'n, i per tant els que hi aguanten perquè necessiten molt viure a l'entorn d'aquest fet. He trobat persones precioses, molt compromeses, molt honestes, que m'han ajudat a fer un viatge molt ben acompanyat. I aquesta separació entre les dues esferes cada vegada és més gran. Tu creus que en el teatre i en les arts escèniques també pot estar passant això? Podria estar passant. El que passa és que allò que tu anomenes baixes esferes és allà on es produeix la realitat escènica. La realitat escènica es produeix amb la gent que està lluitant des de les plataformes que tenen, siguin molt petites, siguin mitjanes o siguin una mica més grans. El teatre de les grans esferes, el teatre que només satisfà uns determinats interessos de classe, el coneixem, existeix, però no crec que tingui realment una capacitat real de transformar i de dialogar amb la societat. El teatre és barricada, el teatre és compromís, el teatre és lluita constant. A vegades tens la sort de tenir una mica de recursos per fer el que vols fer, a vegades te'ls has de treure d'allà on sigui, a vegades ho fas sense recursos. Però aquest és el teatre. L'altre és una mena d'artificiositat, d'ús d'una convenció cultural per satisfer alguna cosa que està molt lluny de la voluntat i la vocació d'activitat ideològica que té el teatre. Per últim, quina pregunta te faries a tu mateix? La pregunta que m'agrada fer-me sempre és: estàs ben segur que això és el millor de tu que pots fer? I si la resposta és sí, endavant.